Fa 100 anys, les cooperatives d'habitatge van intentar resoldre el gran dèficit de vivendes a preus assequibles per a gent treballadora. La primera llei de cases barates és del 1911 i va afavorir la construcció d'aquestes vivendes, moltes d'elles impulsades per col·lectius i gremis professionals. Els periodistes que van crear una cooperativa de construcció el 1915 van estar entre els pioners. Fa un segle, Barcelona es transformava en gran ciutat, enmig de les obres per l'exposició internacional i la construcció del metro. En aquell moment de dinamisme, els periodistes van ser un dels primers col·lectius que, el 1915, van crear una cooperativa per fer front al greu problema de l'habitatge. Un dels membres era Antoni Rovira i Virgili, polític, editorialista i ocasionalment director de la publicitat. El projecte dels periodistes es basava en l'ideal de la ciutat-jardí, que s'havia estès per Europa i arrelava a Catalunya. Enfront de la ciutat densa i sorollosa, predicava l'higienisme i l'espai obert. Construir en cooperativa abaratia els costos i van comprar terrenys en dues zones de la ciutat encara poc edificades, però comunicades, al barri de la Salut i a Horta. Les primeres 8 cases, unifamiliars amb jardí d'estil noucentista, es van edificar a Horta el 1916, seguint els models ideats per l'arquitecte Juli Maria Fosses. Una era la Torre Maria, casa d'Antoni Rovira i Virgili. Teresa, la seva filla, hi va viure la infantesa. Només obries la porta i ja trobaves el jardí, ja trobaves que podies córrer. Era molt rural, aleshores encara. Teníem cirerers, teníem figueres, era ple d'arbres fruiters. La iniciativa dels periodistes va tenir èxit i de seguida es va fer una segona promoció al veí barri de Font d'en Fargues. Tot i les grans dimensions de les torres, es van acollir a la llei de cases barates de 1911, concebuda per afavorir la construcció per classes modestes. Es van fer com a cases barates i de totes maneres ho van ser perquè el meu pare em penso que les va acabar de pagar just poc abans que m'accessíem a l'exili. Confiscada pels franquistes el 1939, Teresa Rovira i la seva família van trigar anys a recuperar la torre. És de les poques cases dels periodistes on encara viuen els descendents i està catalogada. La cooperativa també va edificar una 50ena de torres al barri de la Salut, en una zona amb grans vistes, prop del Parc Güell. Així com la majoria de les cases dels periodistes a Horta i Font d'en Fargues són al catàleg del patrimoni, aquí poques ho estan malgrat el valor del conjunt, que es va desvirtuant en fer-se noves edificacions.